d'aquesta nit. Quina sentida de rosa i en l'aire gelat que es posa sobre el pols esferit. Ai, aire d'aquesta nit. Dins la teva covardia i en la gira del teu llit, home inflat de cada dia, tremola el mot que el llavi no diria. Hi ha una estrella que anuncia dins l'aire d'aquesta nit. Molt bé. Us demanem que si ens voleu premiar en l'aplaudiment, ho feu al final de l'actuació de tots. Gràcies. Aquest Nadal té Narcís com a dida. On trobaré aquest Nadal el pessebre si tot el món s'ha emboirat i els meus ulls ja no llegeixen la lletra dels mapes? Què et portaré aquest Nadal si se'm menja la sequedat les obagues del cor i no m'hi creix ja més molsa ni greu? Com cantaré aquest Nadal si se'm trenca la poca veu que tenia i les mans sobre el teclat impotents s'engarroten? Quan et veuré aquest Nadal per plorar-te tots els projectes d'amor indecisos que tinc pendents entre enganys a la taula? Respon-me tu l'on i el què, el com i el quan. Nen, aquest camí, primavera i música, mira aquest desolat cocodril que vol posar sentiment a les llàgrimes. Rondalla del bou, de Maria Manent. El bou pesant, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer un present al dolç infant de l'establia. I quan minva una mica el fred, que l'infantó ja no plorava, sortia amb pas lent dins l'aire net, sota la nit florida i blava. Per donar a Déu, pobre i humil, damunt la palla gloriosa, vol abastar algun flam gentil de l'estelada tremolosa. Va caminar per fondes valls i resseguia la carena, sent el clarí de tots els galls, però ja du la rica ofrena. Saltant de goig i bruelant, el bou baixar la muntanya i s'oferia al dolç infant amb una estrella a cada banya. Els núvols de Nadal, de Joan Maragall. Els núvols de Nadal no sé què tenen, que són manyacs. No posen gens de malícia al cel. Pel blau puríssim, dolçament s'estenen. A la llum de la posta, suau s'encenen i de nit deixen veure algun estel. És una de les coses més alegres veure entre núvols els estels brillant. Tenebres de Nadal, no sou tenebres. Més hi veig amb vosaltres que no en el dia clar. Ai, nit que vas passant silenciosa. Ai, núvols blancs que entre els estels passeu. Ai, llum que no ets en lloc misteriosa. Ai, portal de Belém que ets tot arreu. Quan me vulgueu donar més alegria, parleu-me dels Nadals ennuvolats i em veureu com l'infant que somia, que riu a lo que veu, amb els ulls aclucats. Parer eixut de Nadal, de Narcís com a dida. Neix, nen, un altre cop, aquest any que les baies dels gallerans del grèvol són els grumolls de sang que duem a les mans, senyal de sofriment i del dolor aferrat i l'angoixa congènita. Neix, nen, un altre cop entre la mula estèril i el bou capat. Escalfa't amb els peuets innocents amb el seu baf humit. Mou-te el llitet d'agulles del fenc gebrat cruixent dels nostres cors rebecs. Neix, nen, un altre cop. Oblida la misèria de la nostra abundància i aquest pessebre brut
que guarnim amb deixalles, molsa de plàstics, rius d'àcids letals, turons devastats, ja per sempre. Neix nen un altre cop i vens aquest soroll enferrixat del món, el grinyol i l'auc, el plany, el crit, el clam, el xiscle i el rogall. Vens-los amb el silenci de la teva paraula. Neix nen un altre cop. Fes-ho a cegues. No dubtis aquest any desolat. I mira'ns. I sorprèn-nos, ni que sigui amb l'esbós d'un somriure precari.